de les escoles compromeses en el món, des del nostre punt de vista, que represento Rosa Sensat, fa visible el treball de molts mestres que fan i feien i treballaven amb un clar compromís amb el món. Tots plegats, penso que podem fer és actuar, doncs, anticipar-nos, no? D'alguna manera actuant educativament per interrompre la reproducció de les injustes desigualtats socials i treballar amb una educació per a la ciutadania global. Acompanyarem aquest procés amb tot el que faci falta per anar incorporant aquesta visió de que des de l'escola, una escola oberta com la que tenim, però que una escola que és molt conscient de tot el treball que hi ha, totes les feines que es fan al voltant del món i totes les experiències. I aquesta feina, amb molts dels projectes que s'estan portant a la pràctica, amb moltes de les experiències que coneixem, de poder anar del més global al més local, el que passa a Senegal, a Moçambic, a molts llocs, de poder-lo traslladar a l'aula, jo crec que vosaltres això ho esteu fent amb una seriositat, una qualitat, un treball pedagògic, didàctic molt important. Estic convençuda que amb el treball que des de les xarxes s'intenta recollir i del que feu vosaltres cada dia a l'escola aconseguirem tenir un món millor. Intentar que el que dius és el que fas, no predicar una cosa i fer una altra, o això que es deia típicament de fes el que jo dic però no el que jo faig, sinó predicar una mica amb el teu exemple. Encara s'ha de fer molta cosa, perquè tampoc no tenim molts recursos per treballar tot això. Llavors, clar, hi ha molta bona voluntat per fer molta cosa, però costa perquè falten recursos, penso jo.